Soc membre de l'Associació per la Coeducació. En realitat el composem un grup de persones, moltes dones i algun home, que d'alguna o altra manera estem vinculades sobretot dins del món de la docència i fem un activisme a nivell docent però també fora a nivell social per treballar temes coeducatius, d'igualtat d'oportunitats, prevenció de violència de gènere. Totes les persones tenim com a fil conductor fer realitat el món coeducatiu, però cadascuna està especialitzada en un espai diferent. Des de moltes vessants, però totes elles vinculades en la búsqueda de la igualtat d'oportunitats entre xiquetes i xiquets. L'Associació per la Coeducació és que és un foro d'aprenentatge constant. És a dir, compartim, la sororitat està dintre del nostre ADN, compartim recursos, compartim reflexions i crec que és un aprenentatge permanent per a nosaltres. Actualment tenim un greu problema amb el desenvolupament de les masculinitats i estem adentrant-nos molt en aquest món perquè la societat està formada per xiquets i per xiquetes, homes, dones, i crec que tenim que focalitzar-nos en les persones més enllà del seu sexe i atenent a la diferent socialització que tenen els xiquets i les xiquetes i que està d'alguna manera determinant una especial manera d'expressar una masculinitat i una feminitat que no es porta a cap lloc.